Per a commemorar el 25 aniversari del traspàs de Joan Fuster, la plaça del llibre d'Alacant vol tancar esta vesprada de dissabte presentant una sèrie de llibres sobre l'assagista valencià. Joan Fuster és, sense cap dubte, l'assagista valencià més important que hem tingut i que ben bé es pot situar entre un dels majors assagistes europeus. Un humanista de gran cultura que ben bé podria estar al costat de Camí, de Sartre o de Bobbio. Com a pensador, Fuster va portar els valencians a la modernitat. I podríem dir, més fort, però no més clar, que hi ha un abans i un després de Fuster en el pensament valencià. Malgrat la seva importància, i tal com afirma Toni Mollà, l'obra de Joan Fuster ha estat i és una croada contra el silenci, malgrat el perill de quedar-se sol. Es parla molt de Fuster, es malparla de Fuster més encara, un autor elogiat, però també un autor odiat. Un autor estigmatitzat, proscrit en molts casos, fins al punt de cremar-lo de manera simbòlica, com va passar a València en els anys 60. Han passat 25 anys des de la seva mort, enguany s'han publicat una sèrie de llibres al voltant de la seva obra i el seu pensament, fins i tot s'ha fet ficció, com demà així a la plaça del llibre d'Alacant presentarem un llibre al voltant d'unes escriptores que han escrit, unes escriptores valencianes de primera línia, que han escrit una sèrie de relats al voltant de Fuster. Però Fuster continua sent un gran desconegut per a la majoria dels valencians. Es parla de Fuster, es malparla de Fuster, però malauradament no es llis Fuster o no es llis tant com caldria. Una sèrie de preguntes que volem plantejar així esta vesprada. Qui té por de Fuster 25 anys després del seu traspàs? Per què no es llis Fuster? Per què no es llis Fuster als instituts com se devia de llegir? Què queda del pensament de Fuster? Per a contestar a aquestes i altres preguntes m'acompanyen així Gonzal López Pampló, Javier Serra i Salvador Vendrell. Abans d'intentar respondre a aquestes preguntes i altres que poden sorgir, anem a presentar una sèrie de llibres al voltant de Fuster. En primer lloc, Gonzal López Pampló és autor del llibre de Fuster a Ors, per una història de l'assaig en la literatura contemporània, que ha publicat el CV de Publicacions de la Universitat de València, i ha participat també en el llibre Joan Fuster i la ironia, amb dos llibres que pertanyen a la col·lecció de llibres al voltant de Joan Fuster de la càtedra Joan Fuster. Gonzal, benvingut així a Alacant i benvingut així vora mar a parlar de Fuster. D'Ors a Fuster, m'agradaria que contextualitzares a Fuster dins de lo que és la història de l'assaig en català. Bé, jo crec que abans ho comentava en Xavier, hi ha una triangulació assagística, això ho diu Amadeu Viana, ara no recordo exactament a partir de quina citació, que són Josep Pla, Eugeni d'Ors i Joan Fuster, que són tres prosistes de primer ordre, tres assagistes de primer ordre i tres pensadors importantíssims a escala nostra, però també a escala europea, com estaves comentant, per la profunditat del seu pensament, per la vigència en molts sentits del seu pensament i per la força del seu estil i de la seva proposta creativa i artística. Fuster, des del meu punt de vista, com a mínim, és un assagista en el sentit més profund de l'expressió, és algú que veu del mestratge de Michel de Montaigne, que és qui al segle XVI escriu per primera vegada un llibre titulat En esta paraula, que és un llibre que recull les característiques principals de l'escriptura de Fuster: el predomini absolut de l'enunciació en primera persona, la voluntat argumentativa, el desig de persuadir el lector i de fer-ho al voltant d'idees que no són temes concrets. Evidentment, els assaigs de Montaigne, cada assaig tracta un tema concret, però vull dir, són temes de caràcter universal, són temes que poden interessar un lector, un tipus de lector molt general, i són temes que en última instància, com deia Eugeni d'Ors, estan atents a les palpitacions del temps, a allò que ens preocupa en l'ara i en l'ací, però ens preocupa des de la nostra condició humana. I el que és realment interessant de Fuster és la capacitat que té d'absorbir aquest mestratge, de fer-lo seu, de vincular-lo a la nostra llengua
i d'establir un diàleg no només en Montaigne, que és un diàleg explícit en l'obra de Fuster, sinó també un diàleg explícit en Eugeni d'Ors, que és cronològicament anterior, i en Josep Pla, que és contemporani durant una part de les seues vides. De fet, és coneguda la seva relació personal i la seva... Bé, és que de fet crec que un dels textos més importants de Fuster és les notes per a un estudi de l'obra de Josep Pla, que Josep Pla plantifica en el primer volum de la seva obra completa de Destino, en 1966, en el Quadern Gris, que és el llibre en el qual, a més, Josep Pla se crea ell mateix com a escriptor. I el text de Fuster és un dels textos més lúcids que té, entre altres coses perquè, a pesar de destacar la distància ideològica que hi ha entre ell i Pla, fer-ho d'una manera subtil i elegant, en més elegància que el Fuster que trobarem al cap de 15-20 anys de l'any 66, el que diu és que el principi bàsic que mou l'escriptura de Pla és la llibertat, és crear espais de llibertat a través de l'escriptura. I Fuster crec que és molt conscient que l'assaig és un gènere que, com qualsevol altre gènere literari, però que d'una manera especial per aquesta voluntat de parlar en nom propi, de fer-ho argumentativament, tractant amb idees, sense ficció, sense estratègies narratives, ni poètiques, ni teatrals, és un espai idoni per a crear llibertat. Això des de quan d'Ors a Fuster i s'assaig al voltant de la història de l'assaig en la literatura contemporània. Però també participes en un llibre molt especial que és Joan Fuster i l'ironia, perquè la ironia és una de les característiques vitals de Fuster. Què trobem en aquest llibre que també has vingut a presentar així a la GAM? Este llibre recull les intervencions de l'última jornada Joan Fuster de Sueca, en la qual vaig participar jo en companyia de Marcel Ortín, de Jordi Malé, de Pere Ballart i de Ximo Espinós. Cada una de les aportacions tracta un aspecte diferent de la ironia en Fuster. No me detindré ara a detallar-ho, però sí que a les persones que puguen estar interessades els recomano molt, sobretot, el text de Pere Ballart, perquè fa una definició molt bona del que és la ironia en la literatura, de quins mecanismes té. A més, és un text introductori molt útil per a comprendre el fenomen irònic, que va molt més enllà de l'humor o del doble sentit i que té unes implicacions fins i tot ètiques molt, molt grans. Està començant a ploure. Sí. Això me recorda el jovencito Frankenstein que dia podria ser peor, podria llover. Però no t'apures que aguantarem parlant de Fuster. Entre el diluvi aguante, tot no anirà bé. No és boicot. Bé, continuarem parlant de Fuster. I és una ironia tràgica o situacional, que és una de les dimensions de la ironia que es destaquen en este llibre i que també qüestionen fins a quin punt la societat actual comprèn la ironia com un exercici de la llibertat creativa i de la, en última instància, del pensament, i fins a quin punt perdre la ironia pot ser perdre un poc la nostra llibertat. Presentat els dos llibres de Gonçal López Pampló, dos llibres que han estat publicats per el Servei de Publicacions de la Universitat de València. De dos assajos al voltant de Fuster a obra de Fuster, a Fuster. Notes d'un desficiós de Joan Fuster, un recull dels articles que Joan Fuster va publicar en els anys 70, en els anys més durs, els anys 70 i els 80 anys de la transició, que han estat publicats per la institució Alfons el Magnani, el Centre Valencià d'Estudis i Investigació, amb pròleg de Nelo Pellicer, epíleg de Mili Pera, i també ha participat de manera molt activa Francesc... Per a representar i per a presentar este llibre, contem amb la presència de Javier Serra, de la institució Alfons Pérez, d'Alfons el Magnani. Javier, presenta este llibre. Què trobem? És un recull, però un Fuster molt especial, molt incisiu, i com també ha dit moltes vegades Francesc Pérez Moragón. Sí, sí. Bé, com has dit, jo estic així en nom de la institució Alfons el Magnani, no he tingut res a veure amb este llibre, però sí que he de dir de la teva intervenció, de la teva primera intervenció, que parlaves de la por que encara suscita... Ara parlarem. Em volia referir ara, perquè és cert que, tot i ser el 25è aniversari de la mort de Fuster, les institucions valencianes en general s'han mullat ben poc per aquesta reivindicació de Fuster, a excepció de dues institucions, una l'Ajuntament de Sueca, com no podia ser d'una altra manera, i una altra Alfons el Magnani. I crec que això, aquestes dues institucions almenys, se'ls ha de reconèixer. Efectivament, és un llibre, les notes d'un desficiós, és un llibre molt curiós, és un llibre molt curiós perquè ja és el Fuster absolutament cabrejat.
Recull els articles publicats en Què i Donde, que era una cartellera que es publicava a València entre 1979 i 1984. Per tant, en els anys que s'havia de decidir tot, en els anys que havíem d'aprovar un estatut d'autonomia i calia veure quin estatut d'autonomia aprovàvem, en els anys que havien de començar a donar fruit, havia de començar a donar fruit allò de la transició, i efectivament, en anar veient els resultats que es produïen, Fuster anava progressivament irritant-se. Aleshores, per als que coneixen l'obra de Fuster, i també per als que no, és molt interessant veure el contrast que existeix entre el Fuster assagista més fi, o el Fuster fins i tot erudit, que pot parlar de l'oratòria de Sant Vicenç Ferrer, o que pot parlar d'Isabel de Villena, contrastar-lo amb aquest Fuster absolutament desguitarrat, absolutament ja desvergonyit, que, per exemple, no es talla a l'hora de qualificar de subnormal a Abril Martorell i altres individus del PP, o de qualificar de lladre a Manuel Fraga Iribarne, etc. En aquest sentit, també és una lectura molt refrescant, crec jo, per als que avui es dediquen a, no professionalment, però als que d'alguna manera es dediquen al columnisme o a l'opinió, perquè efectivament veiem que la llibertat d'expressió ara mateix és bastant reduïda en comparació amb el que Fuster s'atrevia a escriure en 1979. No? Diu, jo crec que avui en dia no hi ha cap columnista que s'atrevisca a encarar-se amb els lectors amb aquesta força. No? Presentat Notes d'un desficiós, Joan Fuster, pròleg de Nelo Pellicer, epíleg de Mili Piera, institució en Alfons el Magnànim. I d'un llibre de Fuster a un altre llibre sobre Fuster i un llibre de Fuster per a joves que ha fet Boro Vendrell i des de Sueca, com Fuster escrivia. El primer llibre és Nosaltres els Fusterians i el segon llibre és Fusters per a joves. Comencem per el segon, Fuster per a joves, publicat per Onada. Què has volgut plantejar en aquest llibre? Quina antologia de textos i com l'has plantejat aquesta antologia per als joves? D'anar a conèixer Fuster als més joves. Bueno, el llibre... L'antologia... Em costa un poquetet, que sí. El Fuster per a joves és un llibre que partix d'una experiència de 35 anys donant classe, no? D'intentar que els joves llisquen Fuster. I ahir n'hi ha una dificultat que jo crec que ve de partida, no? D'entrada. I és el gènere de l'assaig. Vull dir, els joves no s'ensenyen a llegir literatura d'idees. I segurament el millor Fuster no és el més indicat per a començar, perquè sí que n'hi ha altres autors que fan assaig que podrien ser en un principi més fàcil. De totes maneres, l'antologia que jo he fet és una antologia dels textos que jo he treballat a classe i que han funcionat, per això és una antologia que està tenint bastant èxit en l'ensenyament per això. Hi havia dos criteris molt evidents, un era... per una banda, que foren textos sencers i una altra que foren textos curts i que jo havia experimentat en l'aula que havia neixit. Evidentment, ahir Vicent Flor se pot enfadar, però hi ha molts trossos del llibre que acaben de parlar de Notes d'un desficiós, perquè Notes d'un desficiós jo crec que és el llibre o els articles on trobem el Fuster més col·loquial. És a dir, el Fuster que te podies trobar directe a casa seva en una tertúlia. Ese Fuster oral que es parla tantes vegades. Bebent whisky i diguent subnormal a tot whisky i cagant-se la mare que ha parit a qui tocava i tal. I de la mateixa manera que ho feia a nivell oral, ho escrivia. Vull dir, si n'hi ha algun llibre que podem trobar a ese Fuster, és ixe. I per això el llibre este que estic parlant... Fuster per a joves. Fuster per a joves té bastants articles d'ell. Però és que el problema no és que escrivia com estem parlant, ja ve jo, sinó el problema és que són d'una actualitat impressionant. Perquè la mateixa és una normalitat que la podem trobar, però que no parla només de polític, sinó que també parla de, jo què sé, de la Mona de Pasqua, o de Nadal, o dels catòlics, o qualsevol. Vull dir que
És un, vull dir, el que jo intentava era això, que els joves s'acostaren al gènere de l'assaig i sobretot a l'assagista més important que tenim. Fuster per a joves, però en les mans tens Nosaltres els fusterians, un llibre col·lectiu que t'has encarregat tu de coordinar, tu i Josep Lozano, que has publicat per Perifèrica Edicions. Què trobem així en este Nosaltres els fusterians? Ahí del cabreig de Fuster podem passar al meu cabreig, si vols. era el principi d'any i jo vaig veure que era el 17 i això significava Revolució Russa, no? I veig que les institucions, dijous quan presentava el llibre sueca, vaig dir que l'única institució que havia recolzat l'any Fuster o celebrat els 25 anys era l'Ajuntament de Sueca, però té raó, Xavi, també me vaig oblidar de parlar institució de l'Alfons Magnànim. Que, a més, jo crec que va amb una molt bona elecció i el moment de publicar o de republicar aquest llibre. Però, i un dia vaig escriure això, que estava en el 2017, me vaig copiar... Escolta't, com que estava fent, l'antologia de Fuster per a joves, estava rellegint textos i me vaig trobar en una frase que me vaig copiar en seguida, immediatament, que dia que els comunistes ja no volen fer la revolució, sinó que volen que igual estan tocant la flauta. I me va vindre bé i jo dic, bueno, no celebraran la revolució russa si els comunistes no la volen celebrar. Però ara es parla molt de les cendres de la revolució russa. Però sí que parla, jo com a mínim celebraré Gai Fuster. I aleshores vaig fer l'antologia i després vaig convollar a Lozano, que ha sigut fonamental per a que el projecte eixira bé, perquè en un principi es tractava de fer un llibre dels escriptors de la Ribera en homenatge a Fuster, perquè nosaltres, escriptors de la Ribera, tots els anys ens reunim i alguna cosa eix, no? Per exemple, sopars estellers eixen d'una proposta que vam fer nosaltres, no? I vam decidir fer un llibre homenatge a Fuster. Quina era la idea? La idea era que foren textos curts, i això és una cosa que, perquè volíem que participara quan més sent millor. I per l'altra banda, que no analitzar en Fuster, que per això ja n'hi ha altres llocs on se pot analitzar, a les tallers doctorals i coses d'aixes, sinó l'experiència dels autors, dels escriptors, en Fuster, tant a nivell personal com, si no l'havien conegut, doncs, l'experiència en haver-lo llegit, no? I en un principi comença a Xina, però això es va estendre en un moment determinat, crec que va ser, ho vaig dir a Toni Furió, diu, per què no ho dius a Ferran García Oliver? I llavors ja vam dir, pues mira, anem a obrir-ho. I se va fer a València, ho vam fer a Castelló i també ho vam fer a la gent de la Camp per els contactes que teníem. Jo simplement voldria demanar alguna disculpa per si hi ha algú que no li ho han dit, no? però les coses són com són. N'hi ha 84 escrits, o 87, ara no recordo exactament la xifra, i és un llibre que serà fonamental per a qualsevol que vulgui fer una biografia de Fuster, perquè n'hi ha anècdotes molt divertides que no se coneixen perquè són anècdotes que passaren a aquesta persona. I així està escrit, per exemple, conta que això jo, però com a mínim jo no ho sabia, i moltíssima gent, quasi ningú tampoc, que Fuster en els anys 60 tenia que anar a fitxar al quartel de la Guàrdia Civil perquè estava en esta decepció. És a dir, una persona tan inofensiva com ell havia d'anar cada dia, o cada dia, no sé, suposa que seria, no recordo ara, una vegada a la setmana tenia que anar a signar al quartel de la Guàrdia Civil, o... És a dir, anècdotes de tot tipus que també trobem en este llibre, igual com en el que ha presentat Xavi, el Fuster oral, no? el de d'això. I això és. També crec que això, i ara li furto la frase també a Xavi Serra, és un llibre també de donar la cara per Fuster. És a dir, de que sàpien que en este país n'hi ha una gent que encara estem disposats a donar la cara, encara que els polítics, quan tenen el seu nom, es caguen en els pantalons. Presentat, no, jo tinc micro. Presentat els llibres, els cinc llibres, perquè hem presentat tres persones, hem presentat cinc llibres, i ara reprenim les preguntes que he fet al principi.
hi ha un Fuster més humanístic, un Fuster que fins i tot en els anys 50, en un país gris com el nostre, parlava de Kandinski des de Sueca, o que va escriure un llibre, crec que és un llibre fantàstic, al voltant de l'art i de la història de l'art, com el descrit de la realitat. Hi ha un Fuster més cívic i més polític, i un Fuster que la gent parla també de nosaltres els valencians i de determinades tesis de nosaltres els valencians, i posa en boca de Fuster moltes coses que ni estan els textos de Fuster ni han llegit a Fuster. Per què no s'ha llegit a Fuster i per què encara se té por a Fuster? Vosaltres heu posat així només dues institucions en este 25 anys del traspàs de l'intel·lectual més important que hem tingut, l'assagista més important, però no sols en l'àmbit valencià, sinó a l'àmbit català i també, per què no dir, a cert àmbit, a l'àmbit europeu. Per què continua fent por Fuster? Perquè tal vegada siga perquè la modernitat encara dona por? Gonzal, comença tu. Jo començo. Bé, fa por per una qüestió molt clara. Diu, Fuster és el principal formulador de la idea dels Països Catalans. Diu, el principal ideòleg i el que més empenta llança al públic aquesta idea és clarament Fuster. I a més ho fa des del País Valencià. Que era més difícil en aquell moment. Pel que fa a l'altre, que és més preocupant, no? De per què no es llegeix Fuster, jo crec que s'ha de contestar de la mateixa manera que per què no es tradueix Pla a altres llengües. No? I és que tant Fuster com Pla escrivien sobretot per als seus lectors. I aleshores incluïen tota una sèrie de referents en la seva escriptura que un lector estranger no té per què conèixer ni li va ni li ve. En els exemples que posava abans està prou clar. No? En Notes d'un desficiós, per exemple, al·ludix a Abril Martorell. Això a la llarga es constitueix en una dificultat per al nou lector, perquè els que tenim una certa edat tots sabem qui era Abril Martorell, però un adolescent d'avui en dia que s'encara un text de Fuster no sap qui era Abril Martorell. I així passa en moltes qüestions. Dona una sèrie de sobreentesos, la seva literatura té una sèrie de sobreentesos i una gran quantitat de referents, no només referents locals, passa mateix amb els referents literaris. Fuster era un home que pensava a partir de la seva visió de la literatura universal. Per tant, la quantitat de referències literàries que apareixen en un assaig de Fuster és enorme. És enorme. I això, encara que ell deia que escrivia tebeos per intel·lectuals, clar, la gent se ho agafa per la banda dels tebeos. Tebeos, sí, però per a intel·lectuals. I és aquesta segona banda, la de l'intel·lectual, la que en certa manera dificulta Fuster. I per tant, el que caldria fer amb Fuster és el que ja s'està començant a fer, recollir bones antologies de textos. I aquestes antologies de textos, si estigueren ben triades, sí que tindrien la possibilitat de saltar fins i tot la barrera internacional. Perquè el que no té massa sentit és que fins i tot autors de segona fila, que es dediquen a la narrativa, hagin pogut saltar, no? Perquè la cultura catalana no és una desconeguda a Europa, per tant, avui en dia. Autors de narrativa de segona fila hagin pogut saltar perfectament la frontera, la barrera internacional, i en canvi autors com Pla, com Fuster, que són precisament els millors, o Josep Maria de Sagarra, tinguin dificultats per a saltar aquesta barrera. Sí, estic totalment d'acord, i jo encara me preguntaria més per què no es llegeix assaig, per què Sagarra és molt poc llegit. Ors, jo crec que ja no el llegeix ningú. Gaziel, que fou director de La Vanguardia i és un personatge interessantíssim en un dietari que es diu Meditacions en el desert, que té una actualitat brutal en una reflexió sobre Europa i el paper del Regne Unit en la història europea, no llegeix ni el Tato. Aleshores, jo em preguntaria per què no llegeix assaig, de fet. I suposa que en part no ho fem perquè... O pot ser perquè ens incomoda, en certa mesura,
pot ser perquè també els avis culturals... Fuster té un text, potser us recordeu, que diu que l'assaig caducarà i es deixarà d'haver assagistes. Bé, pot ser l'assaig tenia una funció social, tenia un moment històric, i aquest moment històric ha passat en certa mesura, i el que cal és recontextualitzar a Fuster i plantejar la seva obra en uns termes que siguin assumibles per al lector actual i particularment per al lector jove. No ho tinc clar. Però em fa l'efecte que el que tenim és un problema de llegir assaig. De fet, jo aquest estiu vaig estar a la casa de Michel de Montaigne i em va sorprendre que, sent un dels pares de la literatura francesa, allò no tenia una gran, no sé, una gran infraestructura turística, per dir-ho així. I em va fer pensar, no? La casa de Victor Hugo allí a París té molta més prestància i més està en les guies turístiques. Perquè crec que tindrem que parar. No, jo acabo en seguida. Simplement dir que en ensenyament s'hauria de treballar molt més en assaig. I més encara quan n'hi ha material, per exemple, en Fuster, que connecta completament amb les noves tecnologies. Vull dir, els aforismes podrien ser perfectament Twitch, no? I, de fet, a xicons els encanten. N'hi ha molts que els encanten. Vull dir, això treballant-ho bé. Bueno, és que potser també podrien començar perquè els professors llegiren assaig. Perquè potser si els professors llegeixen assaig, potser també s'ho passarien als alumnes, no? Però crec que és una cosa que s'hauria de treballar. Vull dir, està bé que llisquen novel·letes, però això ho dominen. Però fer-los pensar i reflexionar tampoc estaria malament. Bueno, tu estàs en ensenyament secundari. Jo he escoltat a professors de secundària dir que Fuster és difícil. No se sent. No. Sí. Passa. Tu estàs en l'ensenyament secundari i jo he escoltat a professors de secundària dir que Fuster és difícil. Tu què penses? No, estic d'acord amb el que ha dit Xavi Serra, que Fuster té molts referents i tot això, però si tu busques en la seva obra, i a més jo ho ha fet una antologia, que ja ho pot dir, que ell està treballant en els seus alumnes, és una antologia que els xicots poden llegir perfectament. Vull dir, i a més, com que es tracta de textos curts, però sencers, perquè jo el que no volia era mutilar textos, vull dir, que pot ser un criteri, no? Agarrar un trosset d'ací, un trosset d'allà, jo volia que foren textos sencers perquè, a més, pot servir per ensenyar-los a escriure, perquè veuen l'estructura de com es comença un text, com es desenvolupa i com se pot tancar. I això, en un text menut, això ho permet, no? I Fuster té textos curts que si no els entenes, pots explicar. Per exemple, quan diu possible definició de filosofia. La filosofia és l'art d'agafar la vaca pels collons. Vale? Però això, xicons, volen saber què collons vol dir. Tenen interès. Ells mateixos diuen, ja, explica'm que jo vull saber-ho. No fa falta que li expliques la introducció a Kant, al llibre de Kant, que sembla que es refereix Fuster a això, és a dir, és un atac a la metafísica, però sí que es pot ajudar un poquet a entendre que n'hi ha preguntes que l'home se fa i que són absurds que se les fa. D'on som? D'on venim? Doncs pues mira, agafa la vaca pels collons i ho sabràs, no? Pues més o menys, vull dir que això en 5 minuts se pot explicar en classe i ho pots treballar i a partir d'ahí te pots anar a qualsevol altre aforisme o a un text més curt. O, per exemple, n'hi ha un, jo recordo, que a mi me funciona sempre, que és que quan menys prejudicis tinguem, millor no. Conviccions, es diu conviccions. Diu que per anar per la vida no fa falta tantes conviccions. Que els que tenen moltes comissions acaben sent fanàtics, no? O reivindica el dret a canviar d'opinió. Vull dir, hi ha un material brutal, actual, en què es pot treballar a Fuster perfectament a classe. Sí, vols contestar-li? No. Xavi, tu has dit que part de la por que se té a Fuster 25 anys després del seu traspàs són les tesis dels Països Catalans. Estan ahí les tesis de Nosaltres Valencians. És una de les tesis. Hi ha més tesis. Reduir a Fuster a aquesta idea considera que és poc, hi ha més. Han passat 25 anys del seu traspàs. La conjuntura política és diferent al País Valencià. Què queda del pensament de Fuster? Pues formule. Continua vigent? Ha fracassat el pensament de Fuster? O vos dic jo una més. Ha fracassat Fuster o han fracassat els fusterians?
o els antifusterians. Bé, el mateix Fuster sempre es queixava de que el públic posava una especial atenció en els papers que ell creia que eren, diríem, més d'ocasió i que per tant perdurarien menys, com nosaltres els valencians o fins i tot... El que passa és que ell feia una literatura que acabava superant la seva intenció, perquè, per exemple, és un dels millors autors de pamflets. El pamflet és un tipus de literatura molt desacreditat, no? Perquè té una intenció política descarada i pretén adoctrinar els xiquets i tot això, però Fuster és un geni absolut en el conreu del pamflet. Té uns pamflets com Ara o Mai o País Valencià per què, que són absolutament modèlics des del punt de vista d'aquest gènere que cauria dins del calaix desastre de l'assaig, encara perquè també podríem parlar, no?, de com s'utilitza l'assaig com a calaix desastre. No? Per tant, la part, contestant a la teva pregunta, quina seria la part més vigent de Fuster? Jo crec que la part política de Fuster encara és perfectament vigent, perquè no hem pogut elaborar una altra idea que ens doni una sortida satisfactòria. O almenys a mi les sortides que s'han intentat, tipus Tercera Via o La nació dels valencians de Joan Francesc Mira, no ens resulten en absolut satisfactòries. Jo continuo sent fusterianament polític al 100%. I conec gent jove, gent adolescent, que les tesis de Fuster les continuen trobant més satisfactòries que moltes formulacions polítiques, diríem, més edulcorades o més descafeinades. Però, en fi, això cada un, a mi la política tampoc m'importa massa. No? Jo vaig fent la meua, que és la que puc fer, i punt. Però sí que hi ha un Fuster absolutament reivindicable, a banda del polític, que ja dic que per a mi no... Per a mi continua vigent, que és el Fuster que estava reivindicant Salvador Vendrell, que és el Fuster escèptic, que és el Fuster antidogmàtic. I ja per a passar-li la paraula a Gonçal, jo diria que una de les característiques de l'assaig és que l'autor no amaga les seues vacil·lacions. A banda de que escriu en primera persona, l'autor d'assaig, precisament per això es diferencia l'assaig del tractat. No? Tot i que moltes vegades el tractat filosòfic, el tractat sociològic, el posem en el calaix desastre de l'assaig, una diferència entre el tractat i l'assaig és que en el tractat l'autor amaga les seues vacil·lacions, amaga els seus dubtes, mentre que, pel contrari, en l'assaig els planteja, no se'ls amaga. És més, eixe no amagar-se les vacil·lacions, els dubtes, fa que a l'hora de llegir el lector tinga aquella cosa màgica de tindre la sensació que està pensant en companyia de l'autor, que està seguint el curs del pensament de Fuster. I, per tant, l'assaig té una sinuositat, per dir-ho així, que altra... a mi considerar que l'assaig és dialògic no m'agrada. Jo parlaria més aviat de sinuositat, no? Perquè no acaba de veure eixa voluntat dialògica sempre. En canvi, la sinuositat, almenys en Fuster, la troba constantment. I, per tant, el que trobem en Fuster és una perfecta adequació de la forma al contingut. Ell era un escèptic, va desenvolupar molt eixa part del seu pensament. És cert que de manera dispersa, un dels problemes de Fuster és la dispersió, perquè agafa els temes i els abandona i els reprèn en un altre llibre. També hem de recordar que Fuster va escriure molt pocs llibres d'una sola peça, entre ells un dels que deies tu, no? Un llibre deliciós com és el Descrèdit de la realitat. Però si mirem els llibres que Fuster va escriure d'una sola peça, són poquíssims. Poquíssim. Per tant, la major part són reculls. Fuster anava fent i fregint, o fregint i fent, per dir-ho d'alguna manera. No? Anava fent articles i anava condensant-los o recollint-los perquè d'alguna manera li sortiren llibres. I, per tant, el recurs a l'assaig com a gènere literari, en el seu cas, sent un escèptic, que precisament el que volia era mostrar eixa manca de conviccions, eixa manca de dogmatisme, eixa contínua apertura mental que defensava ell, quan va trobar la forma de l'assaig, aleshores ja tot lligava i tot anava a una. Pensar.
En el assaig Montaigne diu, si és veritat que hi ha tribus a Amèrica, si és veritat el que diuen les persones que hi han anat, que van totes nues, així em voldria pintar jo, tot nu, davant del lector. D'alguna manera l'assagista es despulla i en part ho fa per guanyar un avantatge retòric, perquè no té els beneficis que li dona la ficció, que li dona la forma poètica o teatral per aconseguir l'empatia del lector, i en bona part l'empatia s'aconsegueix mostrant aquesta humanitat, mentre que el tractat no necessita empatia perquè se basa en uns paràmetres d'objectivitat o de suposada objectivitat que precisament l'empatia ha de quedar de costat perquè se suposa que la ciència és objectiva i no és empàtica, encara que això també seria molt, molt discutible. Diccionari per a ociosos, que és un llibre no escrit d'una peça, però que és un dels llibres més pensats i més coherents com a proposta global de Fuster, conté una sèrie d'articles que al meu entendre són la pedra foguera del seu pensament i del que pot fer que siga encara incòmode o que siga actual. Jo tampoc el Fuster polític és el que més m'interessa ni el que més me sedueix, i crec que tampoc Fuster tenia un programa. De fet, probablement si el diguérem si ara el poguérem invocar, intuís que li molestaria profundament això. En Nosaltres Valencians, en la segona edició, fa un pròleg en el qual es queixa que siga el País Valenciano, que en part va causar una gran polèmica per el retrat que feia d'esta ciutat, el que ha causat la polèmica i no Nosaltres Valencians, i diu, m'agradaria tindre rèpliques. Les rèpliques han vingut després, en major o menor encert, però i tampoc n'han sigut moltes. M'interessa molt més el del Diccionari per a ociosos, on té una entrada com Llibertat, en la qual ens recorda una cosa que a mi se'm repeteix al cap tots aquests dies. Igual que n'hi ha qui s'acostuma al soroll de les catarates del Niàgara i al final no percep el soroll de l'aigua, n'hi ha qui s'acostuma a no tindre llibertat i s'oblida que la podria tindre, o n'hi ha qui s'acostuma a tindre llibertat i s'oblida que podria no tindre-la. I ser Fuster és inesgotable i inacabable. Bueno. No, vull dir, a mi sí que m'interessa el Fuster polític, però més que m'interessa és que no ve queixida. Vull dir, si algú pensa que este país per ell mateix va fer alguna cosa, ja ho té clar. Bueno, o que vol demostrar que puga fer alguna cosa. Vull dir, este país o una de dos, o serà un país normal dins dels països catalans, o serà una regió d'Espanya. Es tracta d'elegir una cosa o altra. Jo no veig una eixida nacional o de poble de País Valencià, però evidentment jo no soc qui va... És el que jo crec. Crec que aquest país per ell mateix no va a cap lloc. I si ja comencen en el rotllo de diversificar i el secessionisme lingüístic i tots els particularismes i això que s'inventen alguns i totes les terceres vies que són bufes de pato que no diuen res, o que me'l demostren de la manera, podríem dir, tan argumentada que m'ho ha demostrat o que ha suggerit Fuster. Ja no es tracta de demostrar res, sinó de fer propostes suggeridores, no? Penseu que de la mateixa manera que s'ha recuperat o s'ha posat en valor a un nivell popular la figura d'Estellers, o s'ha posat en valor i s'ha popularitzat la figura d'Ovidi Montllor, que ha sigut emprada per les més joves, passarà el mateix en un futur immediat en Fuster? Què penseu? Jo crec que és difícil per les dificultats que te contestava en la meva primera intervenció, no? Perquè és difícil llegir Fuster, és difícil. I per tant, el camí són les antologies. El camí de popularitzar Fuster són les antologies. De la mateixa manera que es van utilitzar les antologies a l'hora de popularitzar Estellers, no? I teníem la dificultat aquella, no? Perquè sembla que un poeta, no sé com s'ho han fet, no? Però en Estellers sí, s'ha fet una cosa molt festiva, molt lúdica, i són sopars, no? Sopars. I qui és enemic de sopar? Ningú és enemic de sopar, no? Aleshores, estem a favor de sopar? Sí. Ningú és enemic de sopar. Per tant,
potser Fuster donava un aspecte, sobretot l'últim Fuster, perquè és curiós que la imatge que tenim tots de Fuster en el cap és ja el Fuster cabrejat, és el Fuster de les notes per un desficiós, és el Fuster reclòs sense casa, però Fuster va ser un personatge d'una gran sociabilitat en els anys 50 i 60, de fet no parava, anava amunt i avall i feia catecisme a les criatures i per tant era un personatge en una gran abertura de compàs, diríem, no? I potser sí, s'hauria de buscar alguna forma lúdica també de promoure Fuster. Ara, jo també dubte que això d'Estellers, després del sopar, acabi convertint-se en lectures. Està molt bé, en definitiva, no és cap crítica, perquè això passa en totes les lectures. Vaja, la Gran Bretanya no saben que Shakespeare està ple d'acudits contra els galesos i contra els escocesos. Per tant, no el llitgen, la gran majoria de la població no el llitge, però clar, s'omplin la boca, els patriotes britànics s'omplin la boca en el nom de Shakespeare. Per tant, també està bé que així la gent s'ompli la boca en el nom d'Estellers, encara que no el llitge, perquè precisament Estellers tampoc és sempre fàcil de llegir. Però, en fi, sí que han tingut una certa gràcia aquestes antologies d'Estellers que han tret la cara, diríem, més aparentment més llegidora d'Estellers, i en Fusters hauríem de seguir el mateix model. De tota manera, a mi el que em preocupa especialment és la falta de dimensió, Hem començat dient que Fuster és un assagista, Fuster i Pla, són assagistes de talla europea. I això per a qualsevol persona que entengui una mica de literatura, això és així. Però després, tot i tindre institucions que han recolzat les traduccions que s'han fet de Fuster a l'estranger, tant a l'italià com a l'anglès, coses acadèmiques, no han funcionat en absolut. Perquè, i això que la tria no estava mal feta, perquè es va triar el Diccionari per ociosos, que és un llibre absolutament deliciós, però si te'l llitges en calma, veus que està escrit per a lectors catalans, és a dir, que algunes entrades només les pot seguir amb placidesa un lector català. Per tant, el model de l'antologia és el model que ha de servir també per a projectar Fuster a l'exterior. De tota manera, si Stephens Weiss, o com es pronuncia bé, li ha funcionat també a Cantilado, vols dir que en una certa amplitud de mires un diccionari per a ociosos en Cantilado, sense notes al peu, sense res que explique les vicissituds de la història centreeuropea, sí, no podria funcionar? Mira, això és com les pel·lícules. Per exemple, Joyce també és local. Val? Diu, sé per on vas. Diu, hi ha autors que són totalment locals i funcionen internacionalment. Però no ens oblidem que per les pel·lícules i perquè vivim immersos en la cultura anglosaxona, Irlanda interessa a tothom. I tu i jo no sé si has estat a Nova York. No. Jo no he estat mai a Nova York, però me la conec, gràcies a les pel·lícules de Woody Allen. I la cultura centroeuropea, també, a causa de la seva hegemonia, clar, tenen tota una sèrie de personatges o de referents que si no els coneixes te sents culpable tu. Mentre que els nostres referents, nosaltres que vivim en un racó del món, per dir-ho d'una manera fina, no? Perquè en realitat vivim en el cul del món, els nostres referents no tenen aquesta projecció internacional. Aleshores, aquí està la dificultat. O triem bé els textos perquè no vagin carregats de referents que l'estranger se senta incòmode a l'hora de conèixer, o fem aquesta selecció en l'antologia, o l'altra, guanyem la batalla de la història, que al pas que anem crec que no la guanyarem. La batalla de la història no la guanyarem. Jo crec que els valencians coneixen més Nova York que Russafa, que el barri de Russafa. Això és un aforisme quasi, És veritat. Sí. Bueno, Russafa, qui ho coneix? Bé, volies contestar? No, jo que conec Russafa, sí, m'ha criat al costat. Bé, però si del que es parla és de conèixer Fuster. En parlar de Fuster, hem arribat a aquestes tesis, aquestes conclusions que s'ha arribat, aquesta projecció externa i interna de Fuster. I jo el que trobo molt curiós és que, per exemple, el traductor de Fuster a l'italià,
Anglès, és dos casos. Dominic Hume. Sí. Dominic Hume. La gent de la catalanística. Clar, la gent de la catalanística, quan descobreix Fuster, queda absolutament al·lucinat per la quantitat literària. Però clar, diu, precisament per a aquests senyors no necessiten la traducció, perquè ells ja viuen immersos, són anglesos que viuen immersos dins de la cultura catalana. El que necessitem és buscar aquesta mitjania, aquesta mitjania, arribar a aquesta mitjania, que curiosament jo crec que en definitiva un lector d'ací adolescent, te trobes per arribar en Fuster amb un lector d'ací adolescent amb les mateixes dificultats que te trobes per arribar a un estranger, que és el desconeixement de tots els referents que utilitza Fuster. Bé, pues se quedem en aquestes idees. Hem parlat de Fuster, hem parlat d'eixa Fuster, hem parlat d'eixa vigència, d'eixa projecció també, i hem sobreviscut a la pluja, malgrat tot, així a la plaça del llibre d'Alacant, així al port, així a vora la mar. Hem dedicat una tertúlia, hem parlat de Fuster, en Gonçal López Pampló, en Xavier Serra, en Salvador Vendrell. Les gotes m'han esborrat ja les notes que havia pres, però malgrat la puja hem parlat de Fuster. I volem agrair al públic, sí, per suposat, al públic que esteu ahí aguantant estoicament, com nosaltres hem estat així parlant de Fuster. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per estar així, i només em queda una recomanació, llegim Fuster. Moltes gràcies.